Sí, ha estat en aquesta escola de l'Arboç que avui celebra la seva festa anual on el president Mas ha acusat el govern espanyol de tenir poca formació i ha dit que la cultura democràtica espanyola no és prou sòlida per afrontar els problemes. Mas també ha volgut agrair la tasca dels docents i més ha dit després que hagin vist empitjorades les seves condicions laborals. Una visita al Penedès, la del president, que ha començat a l'Ajuntament de Subirats, on ha estat increpat per un grup de joves que protestaven per canvies. Després ha visitat unes caves i finalment ha vingut en aquesta escola on ha acusat el govern espanyol de tenir poca cultura democràtica.